Controvertit, abans i ara, parlem de la figura de Sant Vicent Ferrer, un dominic que ja en el segle XV va generar més d'un conflicte pel seu punt de vista religiós. 6 segles més tard, la seva imatge segueix vigent, i és que en diferents àmbits es tracta d'una persona destacada. És una figura important des de la història, des de la política, des de la predicació, des de molts punts de vista. Va ser decisiu en el compromís de Casp, per exemple. Ell va anunciar la sostracció al papa Benet XIII, al papa Lluna. Això sí, què caracteritza de forma especial a Vicent Ferrer? Què el fa atraient? La seva predicació, bàsica, directa i de masses, promoguda pels ordes mendicants. Té una capacitat immensa de connectar amb la gent, amb l'auditori. I aquesta capacitat i els temes que hi tracta són fonamentals per entendre no només el pensament i la predicació de Vicent Ferrer, sinó una forma de viure. Un sant del poble. I és el mateix poble el que ha traçat, amb el pas del temps, un personatge a mig camí entre la realitat i la llegenda, deixant goig, festes o narracions en la memòria.